Aquestes són imatges dels 16 nens que han estat entrenant del 21 al 27 d'abril a les instal·lacions esportives municipals d'Ifrensa. Tenen entre 11 i 12 anys i formen part de l'equip de futbol francès de Normandia de Sus, el Fusbois Guillaume. L'alcalde de Vandellòs i l'hospitalet de l'Infant, Alfons Garcia, va fer d'anfitrió en una visita aquest dijous al migdia, acompanyat de la regidora d'esports, Pilar Morales. A l'estada han estat acompanyats per un total de 12 adults, entre pares i entrenadors, tots allotjats en règim de pensió completa a l'alberg Residència Esportiva Aster. Els joves han aprofitat la seva estada per fer una tecnificació de futbol sala, practicar futbol platja, disputar un tornatge amistós amb equips locals i fins i tot han visitat la capital catalana en dues ocasions per conèixer l'estadi i les instal·lacions del Barça. La iniciativa va ser del director de l'escola de futbol de la categoria U11, Arnaud Marchand, que ha estat la persona encarregada de mantenir el contacte amb l'àrea d'esports de Vandellós i l'Hospitalet de l'Infant. Ara fa un parell d'anys ja s'havia portat a terme un intercanvi entre els nens d'aquest equip de futbol francès i alguns dels equips de futbol que s'entrenen al nostre municipi.